gaire, que vull que sortís a la pel·lícula. I ja estigueu, sisplau, si podeu anar passant, perquè si no, els que falten... Què vols explicar a la pel·lícula? Per qui has votat, tu, Martí? Qui has votat? Pot cridar més que no... Titelles i pintura. Tu, senyor Garreta, per on ha votat? S'ha autovotat. Aquesta falta de l'aire és No podem votar. Això a Catalunya no passa.